Continuem ara sí en prou de tu i abans anem a donar aquests remedis casolans que tenim en els nostres camps i que no sabem quines plantes poden donar-nos una solució a alguna cosa. Com per exemple, tots tenim o se pot tindre en el nostre camp lavanda, la lavanda. No? La lavanda per a què seria? Pues, repeleix les arnes, les puces, les mosques i mosquits. Lliga alguns rams de la teua casa i espantarà sobretot a les mosques. Ja sabeu que és això de la mosca negra. Planta-la en zones assolellades del teu jardí i també ajudarà a espantar algunes plagues de les plantes. Fer saquets, ficar-les en l'armari per evitar les arnes. No? També pues, seria possible en aquesta meravellosa planta. Una altra. L'oli, mira, tinc un bitxe per ací ara que m'estava volant. Vosaltres no l'heu vist perquè era xiconino. L'oli d'eucaliptus. Aquest poderós repel·lent i antiinflamatori aplicat directament en les zones descobertes de la pell aconseguirà tindre allunyats els emprenyaments voladors, o sigui, sigui el que siga. Vals? Després tenim la llima i el clau, que moltes vegades també l'hem utilitzat per a altres remedis. Agafa el suc de llima, de mitja llima, i fica dins un grapat de claus. Posa el resultat en gots baixos i reparteix-los per les habitacions. Serien, per exemple, alguns dels remedis casolans que nosaltres agafem de la nostra iaia. Dit això, ara ens n'anem a Quart de Poblet, perquè han vingut pues, els protagonistes, els primers protagonistes d'avui són de Quart de Poblet, de la Unió Musical d'allí, d'esta població, i ells són Paco Mengual, director de la Unió Musical de Bandes de Quart de Poblet, i Rocío Porcuna, membre de la directiva. Què tal, com estem? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bueno, enhorabona primer que res perquè heu guanyat aquest certamen de bandes, no? Sí, moltes gràcies. Bueno, i a més, bueno, un certamen, atenció, que n'hi havia 10 formacions d'Espanya, Portugal i França que competien en aquest concurs i els heu arrabassat a tots, no? Ha sido una experiencia espectacular. Pero en realidad lo que el premio ha sido lo de menos para nosotros. Teníamos un objetivo y era... era deixar-los a tots cau, ¿no? Y lo heu aconseguit. Era hacer banda. Nosotros íbamos a pasar un fin de semana con nuestros estudiantes y con nuestros niños más jóvenes de la banda y que fueran partícipes de esto y encima de conseguirlo nos hemos traído el premio y ha sido la guinda del pastel. Era el segon certamen i va tindre lloc en Zamora. Sí, esto va ser en bueno, la població de Benavente, va ser el certamen, i l'ETE va ser una, com està dient Rocío, una experiència pues, pues molt bonica, perquè com a director de la banda vaig apostar per la gent jove de la banda, anarem més xiquets que professionals en aquest moment, i va ser molt enriquera per lo següent, perquè va ser un certamen en juliol, finals d'exàmens, finals de curs, finals de conservatori, complicat. Molt complicat, treball molt dur de tots els dies assaig, i els xiquillos, la veritat, que respongueren a tope. I com bé deia Rocío, el premi era quizá lo de menos, perquè bueno, l'experiència era anar, disfrutar... Home, però estic la banda millor. Evidentment, evidentment, sempre pues, el conquistar allí, em portava un primer premi molt, molt renyit, perquè va ser molt difícil guanyar, perquè com estava dient Rocío, pues, n'hi havia bandes de Portugal, n'hi havia bandes de França, i les bandes de Portugal també venien molt fortes. I molt content. Jo no puc dir altra cosa que donar-los enhorabona als meus músics, perquè al final sempre dic, són ells els que bufen i jo moc el palo. Per tant, ells són els que es mereixen el premi, per supost. Bueno, això també, perquè sense una bona direcció, bueno, no? Ells també estan pendents de tu. La faena de Paco ha sido espectacular. No podíamos haber ido con un director mejor y, sobre todo, no podríamos haber ido con alguien que nos hubiera hecho sentir más partícipes del premio. Ha sido un director didáctico que nos ha enseñado a todos y que nos ha dicho que el proceso del certamen, que normalmente es muy duro porque son muchos ensayos, lo hiciéramos encantados porque es un sol. Veus, és que és molt important el que ells se senten també respaldats per el director, no? Que estiguen en harmonia, que estiguen a gust, que estiguen gaudint del que estan fent. Clar, és molt important això. De fet, jo, Rocío Sáenz, ara me considero un músic més de la banda, jo soc un membre més. De fet, en el certamen, quan estàvem comptant, érem, quants músics sou? Més el director. Dic, no, som 80 més jo, 81. No, és 80 més el director, jo soc un membre més de la banda.
I sobretot per el que estàvem parlant, perquè era gent molt jove, m'atrevisc a dir, majors de 18 anys serien 20, no serien molts més, el resto érem 80 tocant, pues 60 érem xiquillos, menors d'edat, que estan estudiant al conservatori, que tenen una formació molt alta, se ho curraren moltíssim, estudiaren moltíssim, i lo important d'un certamen, a més de millorar musicalment, per supost, fer en banda, que és el que jo sempre es dic des que vaig arribar de director a Quart de Poblet, farà 2 anys ara, el principal és fer banda, fer músics de banda. Després, si estudien al conservatori, doncs molt millor, evidentment, no? Però el dia que farem el pas a carrer, quan aconseguirem el premi, arribar a Quart de Poblet, veure tot el poble respaldat, tot l'Ajuntament en tu, doncs va ser una cosa molt bonica que feia molts anys que doncs nosaltres, la Unió, doncs no havíem pogut aconseguir. Se me fica la pell de gallina i tot, eh? I enguany, a més d'este certament, vull recalcar també que anarem a un altre certamen en març de bandes juvenils, on també els meus xiquillos van guanyar el primer premi i premi al públic. Per tant, enguany els meus músics, la meva cantera, han sigut els que han guanyat 2 primers premis en 2 certaments. Caramba, enguany, per però tant... també... És de veure si me consta que és molt sacrificat perquè assageu molts dies a la setmana, sí. I hores, i és, tenen que estar molt pendents i és pues, això, tindre molta responsabilitat. Clar, sobretot el que estem parlant, evidentment, Rocío, a més de ser membre de la junta directiva, és la flautista principal de la banda, és professora de flauta, per supost és un gran músic, i clar, evidentment, ella té un cert nivell que el chiquillo que tenia al costat, que és un xiquet que li ve en Xavi, que tindrà 15, 16 anys, no li puc demanar, no perquè no siga bo, perquè el xiquet és un crac, simplement és perquè no ha arribat, evidentment, a la formació que pugui tindre Rocío. I este certament, jo he apostat per la gent jove, i des que estic en la banda de quart he apostat per la gent jove, i estic molt content de tots ells. Perquè el més fàcil, per exemple, l'obra obligada tenia un gran solo de piano, i vaig apostar per una xiquilla de la banda, Anna, que va fer de 10, va ser la millor pianista del certamen, en diferència. I això, doncs, guanyes o no, això per mi era suficient. O veure a les 10 de l'assaig, un dimecres, i a les 9 estar tots sopant en la porta de la banda, doncs això és fer banda. Això és fer que els xiquillos vinguin a gust, creus que la directiva estiga contenta, jo com a director estiga orgullós de tots ells, i el poble i socis de la banda, doncs, evidentment, estiguen a tope en la banda, que al final és el que intentem transmetre, és que som una banda de poble, que intentem créixer, però sobretot som una gran família, que és la família de la Unió. I és el que intentem. No hemos querido tampoco recurrir al hecho de utilizar a profesionales que venían de fuera para cubrir ciertos papeles, como por ejemplo el caso de los fagots nuestros, que también eran gente que está estudiando, pero decidimos que queríamos ir al certamen para hacer nuestra banda, no ir al certamen a ganar, no era nuestro... Pero resulta que llegamos allí y la verdad es que la banda sonó para ganar. Però jo crec que tinguereu una bona decisió, perquè motivareu els xiquets, motivareu els joves de deixar-los la responsabilitat de dir, mira, podríem vindre professionals en el fogot, etcètera, etcètera, i no, ens han confiat a nosaltres. Entonces, els motivareu de manera que ells sí que anaren a per totes, passant-se-ho bé. Són els ganadors del seu premi, són ells. Y además son ellos nuestro futuro, son ellos los que van a tener que coger cargos de dirección de la directiva, serán los que serán los próximos profesores de la escuela, son ellos los que, de los que dependemos, no dependemos de nadie más. Entonces, que venga alguien de fuera y te toque el solo, muy bien, pero es que no es la idea nuestra de banda, es que sea nuestra banda, no sea la banda de ningún profesional. Entonces... Sí. Queríamos pasar un fin de semana divertido y congenió con que ganamos. Hi ha un tope de músics, el màxim de músics érem 80, i quan estàvem parlant la primera vegada de la junta directiva en mi, jo us vaig dir que ens tenien que deixar gent en terra perquè som més músics de 80, però es vaig dir, jo me deixaré en terra gent professional. Els xiquillos que diuen venen dia a dia van a pujar tots. Si queda l'últim, pues no tinc ningú problema. Però els meus músics que són els que estan dia a dia durant l'any en totes les provessons, les cercaviles que fem, no me'ls podia deixar en terra. Perquè era un viatge, era un... És fer banda, torno a repetir, no? Era un viatge per passar-nos-ho bé. A més, anem a competir, però no podia deixar-me en terra xiquillos.
De fet, pujarem tots, no me vaig deixar d'enterrar cap. Sin duda sí que me vaig tindre que deixar gent professional, que haurà pogut dir, el que estem parlant del xic este de la flauta, o els tres xiques del fagot, que són tres meravelles, o el primer trombó, tenia trombos professionals, i vaig confiar en un xiquet de la casa de 17 anys, i ell va ser el que va fer el solo trombó, o el xiquet del saxo tenia 15 anys, i al costat estan els professionals, però els solistes van ser ells, en el certament. Haurà pogut perdre? Per supost. Però jo, el dia antes d'anar al món, es ho vaig dir. Jo, per mi, el premi el teníem, que era fer tot el treball que fèrem, treballar com treballàrem, perquè treballàrem de valent, però de valent. Jo sabia que hi havia passatges que no podia ser els millors. I a poc a poc treballaven i sí. Per tant, va ser un certament, com deia Rocío, no? Molt enriquidor, perquè la banda ha millorat i sobretot hem fet pinya, hem fet amistat, hem fet banda, i en fet que ens ho passem bé i el premi s'ha celebrat pues, com a conquistar, vamos, el màxim. I l'anterior certament que ells anaren, que va ser Altea, participar en la secció d'Altea, eren tot professionals, xiquillos que avui en dia han tocat, tocarien potser 5-6 xiquets, no sabien el que era anar a un certament. I es van fer entrar en situació, la junta directiva, per supost, m'apoya en tot, en els meus projectes que jo intento dir, pues, anar a ficar-los el vídeo perquè se centren i veguen el que és anar a un certamen o l'obra o tal. La decisió de l'obra lliure, per exemple, no va ser elecció meua. O sigui, jo vaig proposar tres obres i els músics votaren. Uh-huh. I l'obra guanyadora va ser l'obra que es va portar de l'obra lliure. El passo doble que portarem va ser un passo doble d'estrena. I, al igual que des que estic allí, aposte per gent de la casa, el va composar un músic, director i compositor de la casa, que és Pasqual Piqueras, gran compositor, i ell ens va fer el passo doble d'anar al certamen, l'estrenarem aquest mateix dia. Per tant, va ser un certamen molt diferent a el que potser estem un poc acostumats, perquè quan vas a València pues, sempre vas en... potser és que és València, no? I tens que anar en un poc més de pensant que vas a guanyar allí. Jo pensé que l'èxit està bé, que anàvem a divertir-nos, a passar-ho bé, competir, per supost. I que confiares en ells. Perquè, i confiar en els xiquillos claro, al 100%. Això per a ells és molt important, el dir. És que estan confiant en nosaltres. És que anem nosaltres, que som els que estem ahí. Entonces, això es motiva moltíssim. Además, no ha menguado la calidad de la banda, el hecho de haber enfocado el certamen de otra manera distinta, no ha hecho que la banda suene peor. Al contrario, la banda tuvo un nivel en el certamen de Benavente que nos estábamos tocando con los pelos de punta todos. Hombre, como fue... que guañareu. Sí, pero no es que ganáramos porque el nivel... El certamen tuvo un nivel muy alto. O sea, ganar ha sido muy complicado. Ha tenido que sonar la banda muy bien porque el resto de participantes eran muy buenos. De hecho, nosotros hemos dado las gracias al resto de las bandas participantes porque nos dejaron... fue muy bien, las bandas sonaron muy bonitas, muy bonitas. Y la nuestra no desmereció el hecho de haber enfocado el certamen de una manera distinta como estamos acostumbrados, al contrario, todos súper centrados, todo el mundo estuvo y la banda sonó muy bien, muy bien. O sea, que no hemos perdido nada, al revés, solo hemos ganado en este certamen. Y luego, al día siguiente cuando estábamos en casa y pudimos hacer pasacalle para darle, porque al final... es el pueblo el que ha ganado y la comunidad valenciana, porque hemos traído a Valencia algo que es muy nuestro, que es la cultura musical y de las bandas, y lo hemos traído aquí. Es un premio que ha ganado toda... Y cuando pudimos hacerlo, todo el pueblo estaba con nosotros. Entonces, al final ha sido algo muy social, muy enriquecedor para todas las partes y que no ha tenido... Es la parte más mala de la competitividad que a veces ocurre en estas cosas. El certamen sonó muy bien y todas las bandas fueron muy buenas. Diuen que en l'educació els xiquets ensenyen més jugant, no? Pues en això passa igual, quan més disfrutes, millor ho fas. Perquè estàs disfrutant-ho, perquè te vas motivant-te i vas fent-ho millor. I no sé, n'anareu 80, però quan sou en la banda, realment? Sense contar els professionals, el dia a dia podem ser uns 80, sense contar la gent professional que està treballant fora. Pues nosaltres, s'ha de dir, estarem sobre uns 120 músics, més o menys per ahí, sobre estar 120-130 podem ser-ne en la banda. Al haver hecho esta manera de enfocarlo, nos conseguíamos que no tuvieras que obligar a nadie a bajar a ensayar, que no tuvieras que estar diciéndole
toca ensayar. Era a las 9 quedamos para hacer la cena, luego nos vamos a ensayar, después de ensayar vamos a tomarnos algo, pues una Coca-Cola, un helado, nos hemos tomado un millón de helados durante este certamen. Entonces, no... Yo me lo creo, porque el primer que voy a fer avui, es verdad, el primer café avui, on podem anar a prendre'm un helado. Entonces ha sido una manera de trabajar que, no, que creaba más... buena sintonía entre nosotros que crear, de decir, es que no has venido a ensayar, y no, era distinto. Además, lo que estaban hablando, después de las sachs que monaven, a hacernos un granizadet, un gelat, estaven, o que ellos estaban en las sachs y estaban pensando en el gelat. No, pero era muy bonito porque monaven y estaba yo, que era el director, tinc 35 años, como estaba el chiquete este que tenía 14, y estaba un hombre que tenía 60 tants, y fuimos una taula larga, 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 y ahí nos caímos todos. No separàvem els xiquillos en altra taula, els majors, no, érem tots un, i així no ho fèrem. Però ara d'anar en l'autobús al certamen, doncs el mateix, hores sense dormir, perquè hi ha músics que s'agrada molt fer la gràcia en l'autobús, i anar passant molt seu bé, i tot això, i arribar a la banda sense dormir allí. Però bé, després ens farem un ballet en la piscina i tot se va relajar, i m'anarem i tocarem, i la veritat que molt bé, una experiència molt bé. I quantes hores assajàveu? En això es revisa en el concurs? Dos hores. Los ensayos suelen durar dos horas sin descanso normalmente. Sin la banda tira no solemos hacer descanso, pero suelen ser de dos horas, de 10 a 12. Y a las 12 normalmente terminamos. Ahora nosotros somos los que estamos aquí, pero detrás de nosotros hay muchísima, muchísima gente. La faena que ha hecho Javi, la faena que ha hecho Jaime, la faena que nos ha ayudado a hacer distintas personas que han estado viniendo a los ensayos para decirnos cómo ayudarnos, la faena de Pascual Piqueras, o sea que esto solamente es la punta del iceberg. Y luego también nuestras familias. Nuestras familias nos ayudan muchísimo. Tantas horas de decirles no puedo ir, no puedo comer con vosotros, y ellos están ahí, eso es de agradecer, porque solamente nuestras familias nos soportan estas cosas. Es un trabajo, cuando vas a un certamen, pues siempre, sobre todo, es un trabajo duro, porque pues, lo que está en parlante intentes, vine en el máximo galardó, porque, bueno, y encara que digan, bueno, es que me estás contento porque hem sonat molt bé la banda, hem tocat molt bé, hem fet banda, sí, pero un dolce en mai apetit. Entonces, claro, vindre a quart en el primer premi, pues evidentment va fer que tot el treball dur. Jo us contava, si la meva dona un dia arribaré a casa, clavaré la clau i no me deixarà entrar. Al sofà. Perquè la meva dona, la pobra, és la que més quizá m'aguanta, perquè sí que he intentat no cremar a la banda en els assajos, perquè segons vas certament és tots els dies, tots els dies, tots els dies. Clar, la funció que l'ha treballat és que cada dia jo assajava en uns, però clar, jo anava tots els dies. Clar. Durant tres setmanes. Ells a lo millor venien dos voltes, tres a la setmana. L'última setmana sí que estarem tots els dies de vespre de nit, vespre de nit, però, clar, intentarem... Si jo m'havia donat compte, t'ho tornaré a dir, quan estàvem en l'època d'exàmens, els xiquillos, dir, dimecres ensaio, i els dia, promet que si esteu puntuals, una hora i mitja i acaba, perquè sabia que el dia següent tenien sis exàmens, set exàmens, i coses que dius, com pot ser que estiguen venint a assajar, aquesta gent? Doncs vingueren a assajar. Entonces jo els dia, ells, jo volia guanyar, no per mi, perquè a mi... El premi a mi, entre cometes, jo ja el tenia, que se'l vaig dir a ells el divendres, que era poder-los portar al certamen, perquè ser director d'una agrupació i portar la banda a un certamen i que responga com responga, per a mi el premi jo ja el teníem. No per la junta directiva, perquè la junta directiva em deia, tu tranquil, si no guanyem, tu tranquil, no te preocupes. La veritat que tinc un president, que ens estàvem parlant, un president de 10, que ell sempre diu que una banda és com una caïra, són quatre pates. I té tota la raó del món. Una està a la junta directiva, encapçalada pel president, després està el director, que té que anar junta en la junta directiva, després estan els nostres músics, que són part important, i després està la part social, que són els socis de la nostra banda. Llavors, tinc la sort que les quatre pates de la caïra la tenim perfecta, llavors fa que avancem a poc i anem creixent. Per tant, jo els diria, jo no vull guanyar per mi ni per la junta directiva, vull guanyar per els xiquets, que han estat dia a dia treballant i que tornarà a quart en un premi. I quan es veiem, quan guanyarem, i el dia següent farem un desfile per la localitat i estarem passejant la bandera i el premi, anem orgullosos desfilant. I jo anava davant, més amb plega, evidentment, amb els meus músics disfrutant. I dius, bueno, per lo menos, després de tot el treball que hem fet, que menys
que eso pasen bien, ¿no? Y que os divertisquen, y si no, pues si no va a ser. Y nos sucede también una cosa con esto que ha venido también después, pero que ha sido nada más que sumar, que es el hecho de que como han venido mucha gente muy joven, los padres hemos tenido la mejor afición del mundo, porque los padres de los niños han estado también muy involucrados, nos han ayudado, han entendido que teníamos que en ciertos momentos estirar de ellos, y hemos conseguido lo que queríamos. O sea, que es que estamos ahora muy, muy contentos, muy contentos. Y a mí me pasa una cosa, que yo cuando sé en la banda de música tocar, yo me emocione. Siempre me cau la llagrimeta. Me emociona, y això, i més quan desfilen pels carrers de Quart de Poblet, en este cas, perquè han guanyat un primer premi competint contra França, competint contra Portugal, etc, etc, i altres formacions d'Espanya. A més, les bandes que estaven parlant de Portugal o França eren bandes que la mitjana d'edat era alta, era gent molt professional, i clar, nosaltres anem en xiquillos, i era la por que potser un petit de cometes tenia, i és que aquesta gent és gent molt major, nosaltres anem molt xiquillos. Clar. I també és de dir que quan tornarem a Quart i farem el desfile, hem d'agrair també a l'Ajuntament de Quart de Poblet, a ser encabeçat per l'alcaldessa, que quan guanyarem per suport se va ficar en redes socials, i el dia segon quan farem el passacarrer ens va fer una recepció a les portes de l'Ajuntament, en el qual pues, evidentment entregarem el premi al poble i evidentment a l'Ajuntament, que una banda sense el seu Ajuntament, claro. Pues, tampoc som res. Clar. Paco Mengual, Rocío Porcuna i la Unió Musical de Quart de Poblet, enhorabona, moltes felicitats. Moltes gràcies. I moltíssimes gràcies per vindre així al nostre programa a contar-nos-ho ja, a gaudir-ho amb nosaltres, a compartir-lo. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.